Des de la regidoria d'Esports s'ha dut a terme al llarg del matí d'avui en èxit la renovació de les baldosses de cautxo en el gimnàs de la piscina municipal coberta de la nostra ciutat. Una tasca que han realitzat els operaris de la Brigada d'Obra, Juan Mont i Juan Antonio Mata. Un treball fet amb molta professionalitat i en alta qualitat. A més, s'ha aprofitat la visita avui per a personalment felicitar a estos dos magnífics operaris que tenim en l'Ajuntament d'Alzira. A més, tinc que dir que la renovació del cautxo en el gimnàs de la piscina coberta és una iniciativa important per a garantir la seguretat, tenint ja un cautxo completament en mal ús i que els usuaris d'aquest gimnàs tenen que tindre la millor garantia de seguretat per a poder fer les seues marques, poder fer les seues taules de gimnàsia. Tinc que dir que el treball ha sigut un èxit. Estos professionals han demostrat una gran habilitat, un professionalisme en quant a la instal·lació del nou cautxo, la qual cosa en un matí ha sigut ja acabat. Tinc que expressar com a regidor de Ports el meu agraïment, com dia, a estos operaris i a més també tinc que manifestar la importància d'esta renovació del cautxo per als usuaris.